Obrir altes calaixeres sense secret, qualsevol abril amb olor de temps, colgat de l'ombra, del retrat sever, de l'ànima de l'avi trist i auster. Fer entrar el transport funerari i dir que s'ho enduguin tot amablement. L'àvia, el negre vestit de núvia, el barret, els penjadors i l'armari ple d'altres morts, amb naftalina, segons costum patrici d'aquell temps, com una nosa que per fi endreça el servei i aclareix les coses en el silenci de socarrel que ha quedat al buidar 100 anys de noces. Saber que la teva actitud cívica honora la ciutat i els seus carrers, tot dient entre dents que ningú ni res millora, però que cada instant, però que cada intent, la vida es pren una mentida diferent i que no acaba mai l'hora vaga en què tots, més o menys, som coincidents. I amb tota la pols de la jornada, posar-se una flor fosca a la solapa, tancar la casa, pensar en vendre el terreny, llogar taxis, pagar per endavant 7 o 8 misses, portar l'avi al cementiri vell, veure els parents un a un, com si fossin marbres, i mentre un cop de vent ens recorda la tardor passada a la humitat del temps, tot mirant la neboda que crismar-se, clavar els talons sobre la grava, despedir-se, marxar.